Què tal, amics? Després d'un moment de publicitat ja estem així amb tots vosaltres per a començar una setmana més el mes de festa. Avui comencem anant-se'n a l'hemicicle de l'Ajuntament de València, ja que la setmana passada s'elegien els jurats que es tocarà escollir a les Falleres Majors de Valencia 2011. Y son estos. En Art Antic nos dedicamos a la fabricación de joyería tradicional de carácter valenciano desde 1950. Fieles, únicos y originales, nuestros diseños se inspiran en un rico pasado. Equilibrio y elegancia se unen para hacer de nuestras piezas joyas atemporales. Somos fabricantes de los aderezos y medallones de las Falleras Mayores de Valencia y sus cortes de honor. Art Antic, joyería artesana. Carretera de Liria número 75, 96 363 8068, Burjasot. En l'Assemblea de Presidents del mes de setembre varen ser escollits els jurats que s'encarregaran d'elegir a les Falleres Majors de València de l'any 2011. El jurat que escollirà la Fallera Major Infantil està format per Julián Caravantes, president de la Falla Barri Veteró, José Luis Baello, vicepresident de la Junta Central Fallera, Amadeo Sánchez, president d'Agrupació Rusafa, Pedro Martínez, vocal de l'agrupació Benimamet Burjasot Beniferri, i Javier Tejero, delegat de Cultura de Junta Central Fallera. Mentre que el jurat que nombrarà la Fallera Major de València són Luis Carlos Cortes, delegat de recompenses de Junta Central Fallera, Pepa Molina, vicesecretària de Junta Central Fallera, Pere Escrivà, president de la Falla Plaça Mestre Arambul, Vicente Sáez, president de l'agrupació Burjasot, i José Javier Sáez, assessor de presidència de Junta Central Fallera. Difícil treball té el jurat que té que escollir les Falleres Majors de València. Soles dos presidents de 384 comissions que té la nostra ciutat, soles dos presidents de 10 jurats. N'hi ha que posar-se al peu del canó els presidents i després diguem moltes coses. Com ja vos dia al principi en el sumari, tenim a nosaltres a les Falleres Majors de Torrent avui que ens visiten així en el programa i està així la nostra Fallera Major, Núria Maroto, benvinguda. Gràcies. Han vist en les imatges que el jurat que té que elegir a les Falleres Majors de València, però vosaltres tingueu que viure fa un mes i aquest nerviosisme, no? Sí, la veritat és que sempre és difícil que t'estiguen valorant i més quan saps que t'estàs jugant una il·lusió, perquè al final ser Fallera Major és una il·lusió, i és difícil. De totes maneres, jo crec que el millor que se pot fer és anar tranquil·la a lo que vinga, a ser com una és, i el que tinga que vindre, vindrà. Sí, no? I també tenim amb nosaltres a la guapíssima Fallera Major Infantil del Torrent de l'any 2011, Amparo Taberner, benvinguda. Hola. Jo sé que tu nerviosa estaves o estaves tranquil·la. Diguem que un poc nerviosa sí que estaves aquest dia, no? Sí. Sí. Se passa molt de nervis? Bueno, jo me poso molt nerviosa, però quan varen dir el meu nom, me vaig tranquil·litzar. Ja passa pràcticament tot, no? Perquè estem parlant que la vostra elecció de Fallera Major es celebra en el Trenor, davant de tot el poble. Encara aquest nerviosisme i aquest sentiment és més fort, no? La comissió vostres estan ahí. Estava... Enguany, de fet, el Trenor estava en obres i ho vam fer en el Parc Central i calculem que unes 1.700 persones. I estar allà dalt davant de tanta gent impressiona. 1.700 persones. I vosaltres, les escollides, de quantes candidates hi havia? Infantils, quantes hi havia? Infantils n'hi havia 11. 11? 11. I de majors també. 11 i 11. I te'n recordes de les proves que vos feren, Amparo? Pues, vestides de fallera, ens posaren, ens varen donar un ram, pujarem unes escales, ens varen girar i varen saludar. I també vàrem anar a Gandia en una excursió. O sigui que també passareu, que és més o menys 15 dies de convivència pràcticament, no? Sí.
Sí, les xiquetes sí que feren 2 proves perquè feren una preselecció per l'acord i sí que estigueren 15 dies, però les majors serem 11 i estiguerem una setmana de proves. Ara mateix estem veient de les imatges la despedida de les falleres majors de l'any 2010 i tots també podem veure ara mateix en les imatges i després, com es viu aquest moment quan vos diu, en aquest cas, Maria José Català, a l'alcaldessa de Torrent, vos nombra, perquè així en València sí que se nombra les falleres majors per telèfon, la nostra alcaldessa crida, però és que ahir no, vos fan pujar, esteu totes i vos diuen el nom. Què passa pel cap en aquest moment? Pues molta il·lusió i jo esperava passar-m'ho molt bé aquest any. I ho passares bé? Perquè ja tens també les imatges. Mira, estàs tu quan estaves desfilant, però sí que me diga un pardalet que te quedares paralitzada quan te digueren el teu nom, no? Sí, no sabia el que fer. Sí. Si quedava un vicepresident i digué, xica, que eres tu, te tira avant, no? No, també tenia que vindre per mi. Sí, no? Perquè si no, dius, he sigut jo, és el meu nom, no? No sabia què fer. I Noelia, tu, totalment diferent. Sé que trencares a plorar. Sí. Sí. Jo estava molt, molt, molt nerviosa. De fet, antes de desfilar, les pròpies xiques de la col me deien no paeixes tu mai, perquè en ningú acte, ni el dia de la meva presentació de la falla, estava com estava aquest dia. Sí, no? Estava que el cor se m'inicia del pit. I quan diguérem el meu nom, jo dic, menys mal que només serà una Noelia, perquè si arriben a haver dos, jo haguera eixit igual, no vaig sentir més que Noelia, ni apellidos, ni res. Estava molt nerviosa, molt, molt nerviosa. Esclates a plorar. I sé que també me digueren que miraves el cel i digues gràcies. Se pot saber per què? No, ara m'emociono. Per il·lusió, per el sentiment, no? Sí, no sé, era gràcies a tots. A tots. A tots, a ningú. Perquè sé que ta mare ha sigut fallera major de Torrent, la teua germana fallera major infantil de Torrent. Si això les faltaves tu. Sí. Aquest sentiment, no? En primera persona. Correcte. Jo, quan la meva germana ja ho vaig viure molt a prop, vaig disfrutar molt d'aquest any. Vaig ser cort infantil també, quan jo en el 94, ha plogut molt. Fa un parell d'anyets. Ha plogut prou. I la veritat és que tenia moltes ganes, moltíssimes ganes de viure aquesta experiència que en la meva família ve tan arrelar, no? Sí. I també m'han dit que ta abuela és la fallera més major de la comissió de l'avinguda. Sí, sí. D'edat, perquè de cor és la més jove. De fet, enguany el dia de la cabalgata anava disfressada de pallasso i anava amunt i avall per tota l'avenida. Però sí, és la més major. Oye, Amparo, i m'han dit que m'han contat algunes aficions teues. Me les contes tu? Quines aficions tens? Pues m'agrada ballar, també m'agrada cantar i també m'agrada molt el futbol. Exacte.